El premi a la millor iniciativa de comunicació institucional és per a Tino Soriano, per 40 aniversari de l'Escola Palau de Girona del Centre d'Educació Especial de Palau. Aquest projecte és una exposició que sobretot ens explica el món tal com ho veuen aquesta mainada, que no es poden expressar, però gràcies a la fotografia ens deixaran un legat, ens deixaran una manera de veure que possiblement ningú de nosaltres seríem capaços d'imitar. Gràcies a l'escola i gràcies al jurat.